són 110 habitatges, però té molt a veure també amb la nostra lluita per arrelar la gent del barri, per evitar la gentrificació. Té molt a veure amb els barris, té molt a veure amb fer habitatges sostenibles, amb una qualificació energètica A, amb espais col·lectius que afavoreixin i enriqueixin l'entorn urbà. És a dir, té tota una sèrie de valors que hem definit amb aquest nom de cohabitatge.